Forimte patrocina aquest programa. Què tal? Com esteu? Molt bona nit i benvinguts un dilluns més a l'Arlequinat. Quin partit, quina victòria del Centre d'Esport Sabadell. Tot i les baixes, tot i la pluja, tot i les dificultats que, sobretot després del descans, va posar el Real Unión d'Irún. Tot i tot això, el Sabadell va aconseguir tornar a sobreposar-se i sumar 3 punts molt i molt importants, però molt. Pau Resta, que va fer la seva tercera diana de la temporada, va tornar a aparèixer en els últims minuts per fer el gol de la victòria. Un gol que a més va arribar a pilota aturada, precisament de la manera que el Sabadell estava generant menys perill en aquest partit. I quin partit? Quin partit dels que van haver de substituir els lesionats, que ara en parlarem. Jesús Fernández, Jordi Calavera, Jordi Maestre, van estar a l'alçada. I van demostrar una cosa per mi molt important, que la direcció esportiva sembla haver encertat de ple en el mercat d'hivern. Ja no només amb les primeres incorporacions, sinó amb aquestes darreres. Però bé, una setmana més a la zona tranquil·la de la classificació, la segona fora del descens, i ja el deixem a 3. I atenció, perquè aquest diumenge tenim una altra gran oportunitat davant el Sestao River. Ara en parlarem. Però bé, celebrem la victòria i els 3 punts que, la veritat, que no passa cada dilluns, tot i que últimament passa, i avui, doncs mira, ho farem amb 2 socis del Centre d'Esports, que comencem a saludar. Sergio Pellicer, què tal, com estàs? Molt bona nit. Molt bé. Molt bé, moltes gràcies per la invitació i encantat d'estar aquí per compartir l'actualitat de la Arlequinada. Quin partit, eh? Aquest equip ja se sobreposa, sembla invencible, no? Se sobreposa tot. Sí, home, hi ha, bueno, aquestes dinàmiques positives, no?, que ja fan que surti tot el partit, o gairebé tot el partit, que les complicacions ja siguin, doncs, menys notables, i bueno, fa que qualsevol detall ja vinguin cap a casa i no sortim, doncs, tot negre com passava abans del Nadal. Avui vens uniformat, eh? Sí. Així, bueno, com agrada, perquè d'aquí, vaja, surts a un altre compromís amb el Centre d'Esports. Sí, bueno, estem amb l'inclusiu, bregant, treballant i fem tota la feina que portem rere l'any, pues, per agafar partits, jugar amb els nanos i que s'ho passin bé i practiquin el futbol, que és el medi on tenim aquesta vinculació amb el món real, diguem-ne. Mm-hmm. I li agraeixo especialment avui al Toni Pacheco, què tal, bona nit, que ha vingut. Res, 24 hores, que ens va caure el convidat ahir, havia estat aquí el Javi Maíquez, o sigui, t'agraeixo molt, Toni, que a través de la penya, més, ho hem de dir, a través de la penya Jordi Branzuela, que ens van trobar ràpidament la solució. Ho comentàvem una mica amb el Sergio, Toni, jo no sé quina dificultat més se li pot plantejar a aquest equip i que torni a aconseguir sobreposar-se. Sí, a poc fem partits grisos, que últimament no són molt lluïts, que la gent no en parla, però almenys ja portaries a 0, ja sigui un 0-1 o a 0, i que potser que falta és que en fer un xip més, no? Saltar un estadi més, que potser es guanya els partits amb més comoditat. Proposa una mica més de joc, perquè aquest equip ens ha demostrat que futbol en té. O sigui, el dia del Barça, per exemple, va fer un bon partit, el vas perdre, però en canvi tant el Real Unión com el Real Sociedad B no va ser un partit molt lluït i vas guanyar-los, per exemple. Mm-hmm. Estem veient ja les imatges d'aquest partit, el resum. Bueno, és que clar, el partit comença així. Ocasió la primera de Vladis, no? Un remat que no entra per poquet, que ja ens estem cansant, no?, cada setmana de parlar de Vladis, però és que està a un nivell extraordinari. Sí, té un nivell espectacular, el que li falta és això de finalització, sí. Ja seria un jugador perfecte. De fet, hi ha entrenadors com el Giraldez, el Celta Fortuna, que parla molt bé d'ell, o altres clubs que diuen que aquest noi és molt bo.
Clar, li falta aquest puntet de poder rematar les jugades, però és que no, no, totalment. Ara mateix titular indiscutible. Com estàs veient a Vladi, Sergio? Perquè no li veiem sostre, evidentment, ho deia una miqueta al Toni, no? Li falta potser aquest, una miqueta més de gol, però clar, si, que si no, no estaria aquí ja. Sí, clar, això mateix, no? S'ha sentat a l'equip, és titular, ha guanyat el seu puesto a l'11 que surt cada partit. I res, això, el definir una miqueta de cara a porteria, però bueno, no li podem demanar més a un noi que treballa, que ha sortit de la base i està fent un treball increïble, no? Tant sent la primera opció en defensa, pressionant la sortida de la pilota, i després pues, treballant, creant espais, i bueno, quan arribi el gol pues, ho celebrarem. I Abde, que va tenir en aquesta primera meitat, jo diria un parell més, no? Sobretot una molt clara al pal, que després veurem amb més detall, però també és un jugador que ens ha sorprès, no? des que ha arribat, i que també l'hem de recuperar una miqueta entre cometes, perquè està també a un molt bon nivell. Sí, a veure, marcar 3 gols en 4 partits és un... No li podem demanar més, no? No, exacte, o sigui, si hagués quedat un gol cada partit seria brutal. No, un rendiment espectacular, de fet et diria que és el davanter de rendiment mediat més bèstia el tema del centre esport seria l'hivern. I com bé deies ara, últimament estem depenent massa potser de l'Abde, que té aquest pal, per exemple, contra el Real Unió, en aquesta ocasió de segona part, i hem d'intentar que els de dalt estiguin potser més entonats i que puguin prendre les decisions correctament per intentar marcar més gols. Clar, sembla estrany, no? que tingui aquest número de gols en 4 partits que porta gairebé, i que el dels últims no hagi marcat, pues ja li demanem, no? que yeah, torni sí, a marcar, ja, que necessitem els gols. Sí. Però bueno, clar, és que porta una mitjana molt bona. Molt totalment, bona. Totalment. Tot i això, cap davanter. Va fer el gol l'altre dia, Pau Resta, que apareix allà en els últims minuts, s'avança el defensa, que entra molt bé per cert, després ara veurem el gol, però bé, Pau Resta, que no només en aquesta faceta diguem, ofensiva, perquè porta 3 gols aquesta temporada, sinó també està fent grans partits bueno, en la seva posició natural, que és defensar. No? Sí, porta uns partits que té un rendiment espectacular, l'altre ja, amb el gol ja és quasi bé la perfecció, no, que diríem. Doncs clar, és que també està marcat això perquè jugant 3 centrals al darrere, 5 com vulguis veure amb els carrils, al ser al mig fixant, és quan el Pau llueix més. A principi de temporada, al jugar molt amb 4, veies que corrent a l'esquena, per exemple, no lluïa tant, i ara està fixant al mig de la defensa, doncs queda com un Kaiser, no? Jo dic en broma Restre Stambauer, no? Va fer aquest simil amb el jugador alemany. No, un rendiment espectacular de l'Empordanès, i esperem que segueixi així fins a la temporada. És el cas de Pau Resta, però de molts jugadors, Sergio, que els veiem ara i els veiem fa 3 o 4 mesos i sembla que són jugadors diferents. Sí, aquesta gent no ha après a jugar a futbol aquest Nadal, ja sabien jugar a futbol. Al final també influeix molt l'entrenador que tenim, influeix molt la dinàmica que portem. Moltes derrotes al final sí que fa mella al cap, no? A la manera de pensar, la manera d'afrontar partits, i quan les coses ja comencen a sortir, hi ha les maneres de jugar, la confiança, fa que l'equip rugi d'una manera més automàtica, l'automatisme, valgui la redundància, pues, surten les coses molt millor, ja sortim amb la pilota millor, fent les transicions molt millor, és una miqueta, pues, bueno, tenir aquesta base, aquesta confiança en un entrenador que t'aplica 4 detallets i sembla que saben jugar a futbol. Sembla que saben jugar a futbol. I a més, un entrenador que ha aconseguit que aquesta sigui la segona setmana consecutiva fora del descens, un entrenador i tot l'equip, evidentment, però està clar que Òscar Cano i Carlos Rosende, també s'ha de dir, han jugat un paper molt important en el que s'ha aconseguit fins ara, que això no ha acabat. Anem a escoltar el que deia Òscar Cano, el tècnic del centre d'esports, després d'aquesta important victòria contra el Real Unión a la nova Creu Alta, 3 punts que ens mantenen fora del descens. A mí no me gusta mentir, puedo omitir, pero no mentir. Y llevo diciendo mucho tiempo que tengo un equipazo, que tengo gente, 20 y pico personas con un amor propio terrible, terrible. Y yo sabía que como mínimo íbamos a competir bien, ¿no? Y eso es lo que ha hecho el equipo. Yo creo que el partido ha estado muy igualado, que la primera parte hemos tenido la más clara nosotros con el tiro de Abde al palo y hemos dispuesto posiblemente
de una mayor presencia cerca de su área contraria que el Real Unión. La segunda parte se han igualado la fuerza, era muy, muy complicado progresar con esa línea de ellos de cinco. No encontrábamos, sobre todo los intermedios, ¿no? Abde, Marru, no lo encontrábamos en buenas condiciones. Cuando lo encontrábamos no éramos capaces de desequilibrar. Y bueno, y cuando todo está igualado, pues una jugada de balón parado, tanto a favor como en contra, pues lo puede desequilibrar, ¿no? Y en esta ocasión yo creo que el esfuerzo de los chicos ha encontrado el premio en el cabezazo de Pau. Y a seguir, no queda una altra, no? Deia que té un equipàs, Òscar Cano. Esteu d'acord? Que sobretot després d'aquesta reconfiguració que hi ha hagut en el mercat d'hivern, tenim un equip com a mínim per salvar-nos, Sergio? Tenim un equip compensat. Era el que trobava a faltar a la primera part de la temporada. I ara s'ha trobat quatre peces que complementen el que faltava. S'han compensat la part de la defensa, la part del mig del camp, que s'ha potenciat molt, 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 molt. I a la davantera tenim l'Abde, no? que és un nano gol, i ens ha ajudat en sí. Dos, tres, quatre partits. Llavors tenim aquest plus que no teníem abans. No? Sí, trobo que és un bon equip. El tema que estava potser infraentrenat, que tenia els entrenadors que els falta una mica d'experiència per portar aquest equip, però estem veient que ara està tenint el seu suc, no? Perquè, per exemple, el cas de Baselga, que només portava dos gols i va fer 12 amb el Calahorra, clar, aquí està el cas de que dius, això no em quadra, no? Per què, no? O el Manel, que va ser important amb el Ferrol, amb l'ascens l'any de la temporada passada a la Hypermotion. No, estic d'acord amb el que deia el Sergio, una plantilla ara compensada i que està ben entrenada. I fas un mercat d'hivern que dius, quan veus peces claus que falten i et rendeixen bé, és que jo crec que has encertat a ple. Dèiem que va fer el gol Pau Rista, però anem a tornar a veure aquestes ocasions. Jo crec que les dues més clares, que són les dues primeres que tenim, no? Aquesta centrada que Vladis troba molt bé al primer pal i és que va de molt poquet, mira com es lamenta. En vam tenir moltes a la primera part. Sergio, com vas veure aquest inici de partit? No sé si t'esperaves un Sabell així, però bueno, és el Sabell que hem d'esperar, la nova Creu Alta. No? Bueno, sí, ara tenim una forma de jugar, d'anar per el partit del minut 1, no especulem, no? Sí que el rival t'ho posa difícil, no passarà gens fàcil, però sortim amb aquesta esma i amb aquestes ganes d'anar per el partit i trobar l'espai, trobar l'ocasió per marcar gol. I aquesta ocasió la... Sí, a veure si la podem tornar a veure ara quan acabi Josep Maria, perquè si això entra és un golaç. Sí, estava just davant el gol sud amb la penya de la Quinaja de Lloranzuela, que des d'aquí van una salutació sí, a tots ells. Doncs estava davant i que és que com entri això és que és un golaç espectacular. A la primera és com l'empala i el jove guadonador, és que és un fitxatge molt bo. Molt bo, molt bo. Aquí un altre remat. És que en vam tenir moltes. Aquí està el xut, aquí està el xut d'Abde i aquest pal espectacular. Jo crec que ens vam aixecar tots, no? Del seient, Sergi, Toni. La veiem dins i veiem un golaç, clar. Sí, sí, totalment. Vull dir, és que el gol... Ja et dic que si Reba entrar ja era el gol de la jornada. Totalment. Perquè va haver un gol molt similar al Solan a l'altre grup, que va ser també d'un sortida de córner que va empalar, va entrar per tot l'escaire, així que ja ha sigut ja la repera, no?, que diuen. Sí. No, digues, Sergio. Sí, seria un premi a l'inici de partit que vam tenir, era el minut 33, em sembla que va ser, i sí, portàvem tota aquesta estona dominant, tenim presència de porteria, no? Com hem vist les imatges. Sí que després, una miqueta més, van tenir la igualtat al partit, però mereixíem aquest premi del gol. Totalment. Això és el futbol. No? Per ocasions mereixia més, sí que és veritat que la segona part... A mesura que s'arriba al descans, les forces es van igualar, la segona part va ser molt, molt complicat atacar aquest Real Unión, que ho va fer molt bé. Un Real Unión que va tenir una oportunitat que si arriba a entrar... haguéssim tingut polèmica, perquè sembla que comença amb falta aquesta acció. No sé si esteu d'acord, no sé com vau veure, perquè es va plantar sol davant aquí, perquè sense treure mèrit al meu estimat Tortolà, però la tira al muñeco, com diuen en castellà. Però veieu falta aquí a l'inici de la jugada? Jo no veig falta, jo crec que és un error de Marc Domènech, que en fa pocs, però jo crec que és un error clar. Sí? Sí, jo crec que és un error. Jo vista més en detall, a veure si aquest pla curt que es torna a veure després, a mi em sembla falta, sembla que l'agafa del braç. Podria ser, però per mi no trobo que sigui xiulable almenys. Jo crec que no, un error i ja està. Mira, ara la veiem en gran, Sergio, a veure què et sembla tu. Sí, són aquestes
faltetes, no? Que te desequilibren una miqueta. Però clar, perds genera això. Perds l'opció de treballar amb la pilota i generes una ocasió al rival que, bueno, sort d'Urtulà que va aguantar i el davanter que no va veure porteria. No va veure... Bueno, això tenen els porters, no? Que s'ha de fer gran allà a la porteria. No, i surt molt bé Urtulà i ho fa molt bé. Però a mi em... És que sí que dius que és veritat, Toni, que dius sí. Que és falteta. Però clar, és que genera una ocasió tan clara que es queda sol, la davanter sí. davant Urtulà. És que potser la típica acció que a primera divisió hagués entrat al VAR per potser un possible contacte, potser una possible enganxada, però com dic ara, jo em refermo que crec que és un error defensiu, bueno, d'un mena mig del camp, i que va proposar aquesta acció. Potser està un pèl tou, no? Els dir que li va faltar aquí una mica de contundència. Sí, jo s'ho comparava, per exemple, ara que parlem de Resta fa una estona, no? Mm-hmm. Resta va tenir una similar a més a prop de l'àrea, que aquella vegada va entrar gol de Dabo amb el Depor, i aquesta vegada doncs, l'Hortolà te l'ha parat. Són aquestes cosetes que deia Bufí de la moneda famosa, que ara la llancem la moneda, però has de fer coses perquè canvi la moneda, i ho estàs fent, així s'està mostrant. Com dèiem, la segona part va ser molt, molt igualada. No sé si en algun moment vau arribar a pensar, això s'acaba 0-0. Sí, les línies es van ajuntant, hi havia poc espai per jugar. El tema de la pluja ja és un... no té res a veure, no? Perquè jugàvem amb pluja nosaltres i ell. Però sí que el camp estava molt comprimit en una zona molt concreta. Llavors era molt complicat combinar i trobar espais per arribar a porteria. Al final el gol va arribar a una pilota aturada. I bueno, les forces igualades, jo pensava que bueno, treure un punt amb un equip que està a dalt, sí que és a casa, bueno, pues no està malament. Això que deia abans, no? La moneda que cau del teu costat ara. Perquè treballi d'una manera diferent. Pues, una victòria que al final s'ha de treballar també. Totalment. O sigui... Victòria molt treballada, Toni, no? Perquè no sé si també vas tenir la sensació, jo almenys la vaig tenir, de muntanya russa, no? Que comences molt bé, tens moltes ocasions, fins i tot et pots posar 1-2-0, després del descans segona meitat se't complica molt el partit, però veus alguna espurna i arriba el gol. Sí, la primera part va ser el partit a favor del Sabadell, en terra del Sabadell, però en canvi la segona era més cap al Real Unión perquè no jugava massa, va pujar el bloc, cosa que el Sabadell li va contrarrestar. Vas començar a jugar molt futbol directe a buscar el Vladis, però un cop vas passar la pilota, a mica de calma i els canvis que van arribar, pel meu gustart, amb això del tema del canvi, el tema de canvis jo el tinc una mica creuat. Sí, no ets l'únic, jo he vist que a la tribuna hi ha molts crits de... Algun canvi? Sí, haz canvis, no? Ell ja sabrà, no? Tots som entrenadors. Sí, exacte, tots som un entrenador dintre, no? Portem un entrenador dintre, diuen, si no passa res fem algun canvi, ja, però què canvies, no? Al final és... I, bueno, sí que és veritat, que molta gent pensa com tu quan passa. I arriba el gol, no? Minut 79, a pilota aturada, que com deia jo al principi, no estàvem generant res, havíem tingut faltes, corners, ni un ull, i aquí apareix Pau Resta molt bé. S'avança el primer pal i la bogeria, no? Sota la pluja. Jo vaig pensar a veure si m'hauré de comprar un banyador. No sé com vau viure aquest gol, que clar, és la bomba, no? O sigui, després d'un partit tan treballat, aprem. Bueno, doncs estaves allà a xupluc, no? Que no em mullessis gaire. I bueno, quan fica el gol pel Resta, ja et sobra la xaqueta, ja no penses en la pluja, se t'oblida que està plovent i ja disfrutar del dia, celebrar. Toni. Sí, totalment. Jo estava al gol sud, abans de la penya. Vau aguantar, sota la pluja? Sí, vam aguantar, no, tot i que... Tenia la sensació que, bueno, hi havia estones, no? Anava estones, al final del partit més que res a l'aire, que et donava tota la cara. Ja. Clar, era com passar la dutxa i que vingui tota la cara. No vau fer, imagino, com els d'Honor, que van arribar a treure's les... No sé si ho vau no, veure. Jo... Alguns els van treure la samarreta que vaig pensar, no, mare meva. O sigui, tenen demà, salut, tenen salut de ferro. Sí, demà tots malalts. Tot el partit animant, que està molt bé. Espectacular. I que... Chapo. Aquí als seus peus, però bueno, allà vau aguantar també el gol sud. Sí, vam aguantar, sí, aguantava fora micròfon. La pena, no? Quan aguantava fora micròfon, si vaig aguantar el dia de l'UD, el gol de Cristian Herrera, que fa un any avui o l'altre dia, sí, això ja es queda en broma, no es queda en res. Totalment. Sí. Sou molt, molt fans de l'estratègia? No sé si això és estratègia o no, aquí hi ha un moviment de Pau Resta que el fa molt bé. I que val el gol, però sí que, us agrada? Sí que has de tenir opcions a cada jugada, ja sigui falta, ja sigui córner, has de tenir variants, no? Perquè, clar, si vols guanyar un partit, has d'aprofitar aquestes oportunitats que et dona un partit, perquè el joc sí que et dona oportunitats, et dona ocasions de gol, però a pilota parada
tengo la posibilidad de trabajar al entreno, al día a día, durante la semana, accions que pots definir d'una manera més concreta, no? Que, no, que són més previsibles. Clar, són pràcticament atacs gratis, no? A dir, això mateix. Si l'aprofites bé, és, Toni, és allò que tens una ocasió, que pots tenir una ocasió molt sí, clara. Sí, totalment. En el seu dia, Toni Saligrat, a segona B, deia que l'AVP era imprescindible. Hòstia, se m'ha parat el cor, eh? Sí, Toni Saligrat, que està a primera divisió amb el València ara. Una forta abraçada, Toni Saligrat. Sí, és això, de que on et falti el joc combinatiu, o sigui un partit molt trabat, doncs estratègia. De fet, a la primera part estava Elias traient-se dels cabells, perquè no es rotava amb les accions, no es acabava amb les jugades... Jo ho pensava, i a més ho comentava amb un... Ara no me'n recordo el nom, ara em matarà un soci que em va saludar a tribuna, no sé si deia Àlex, i anàvem comentant el partit i anàvem dient, ostres, és que no estem fent res a pilota aturada, i tots els corrers que tenim, les faltes, i ni un ull, i totes es queden curtes, o... no acabem de... Bueno, jo us preguntava si us agrada l'estratègia, no sé si vau escoltar la premsa d'Òscar Cano, anem a escoltar el que deia sobre no li agrada, o sigui, no li agrada. Yo hay días, sobre todo esos días que están cercanos a la competición, que es donde o cuando más se habla del balón parado, que me salgo del despacho porque a mí me llegan a cansar. Es decir, no y lo digo como lo siento, es decir, me aburren sobremanera lo pesados que son con el balón parado, ¿no? Y bueno, eso tiene que encontrar su recompensa porque tanto Ángel como Elías son muy, muy machacas en ese sentido, ¿no? Pero yo reconozco que hay un límite, es decir, no ven la hora de irse, de salir de ahí, de pintar líneas en la pizarra y ya me conocéis, yo no soy muy amante de una pizarra, ¿no? Por tanto, bueno, vamos encontrando poco a poco el premio. Hoy, precisamente, esa constancia ha encontrado 3 puntos y ojalá que nos puedan seguir dando alegría, ¿no? Este tipo de situaciones. Jo crec que, si no m'equivoco, és el primer gol que fem amb Cano. Jo hi ha dies, sobretot esos dies que estan cercant a la competició. No passa res, no patiu. Però crec que és el primer gol, si no m'equivoco, amb Òscar Cano així de pilota aturada. Però no li agrada, no és molt fan, fins i tot marxa a vegades. Sí, no li agrada. Al final jo crec que és un home de futbol, de brega, de treballar, de lluitar. I això de les accions a pilota aturada, bueno, és una cosa que no... Els hi deixa Elias i Àngel, que es quedin allà hores i hores pensant com... Jo tinc una altra feina. Totalment. Bueno, és motivador, psicòleg, d'empènyer els jugadors que treballin, que facin l'esforç al camp jugant. I jo suposo que aquestes coses més detallat i, bueno, té el segon entrenador, que és perfecte. Per cert, no m'ha explicat, però aquesta pluja va provocar que el club obrís la tribuna. Jo crec que molt bona decisió, tot i que he de dir que, segons com, podríem haver tingut un problema, perquè hi havia gent asseguda a les escales, i això s'ha de dir que jo no sé a nivell protocolari si això és correcte o no, a nivell de seguretat. Tantes problemes que posen, segons quins cossos de seguretat en la seguretat. L'altre dia jo vaig patir una mica, però bueno, no va haver-hi cap problema, afortunadament, i sempre s'agraeix que, bueno, clar, quan plou, no tot l'estadi té el privilegi de la gent que està a tribuna i que no es mulla, i vam omplir, i vam generar un ambient a tribuna molt maco, la veritat, perquè van entrar els bombos, fins i tot va entrar la vostra penya, Toni, Montsalve, sí, el bombo, vaig estar saludant a l'Edu i a companyia, a l'Eric i a aquesta gent, i ara veurem les imatges, perquè hi ha unes imatges espectaculars que ens ha facilitat el club, el gol i la celebració amb la tribuna pràcticament plena, no? Quin ambient tenim a la Nova Creu Alta últimament? No sé si coincidiu que això és un factor més molt important. Sí, és que és una ciutat que... És que té un club històric, són 121 anys d'història, allò. 14 temporades de primera divisió, 44 de segona divisió, clar, és que... Un club que està adormit, és que tant de bo tinguéssim aquest un any per fi de lluitar per coses maques, no? Aquell any que la gent pugui engrescar-se, com el dia del Getiras, el seu dia, el dia de l'Eibar, perquè és que aquest club té el potencial social que molts clubs el podien tenir. Sí, jo vaig trobar abans del partit un company de futbol que em deia, mira, vindrà el partit perquè
ara sembla que el Sabadell juga bé i guanya i tal. Això és el que faltava, no? Una miqueta d'espurna perquè la gent s'animi, però hi ha molta gent jove, hi ha molta gent que bueno, torna a l'estadi, que s'engresca amb l'equip, i això, bueno, es treballa des del club, es treballa des del camp, i bueno, al final és una ciutat molt gran, ha d'haver-hi molta gent aquí. Totalment. Érem 3.000 i pocs, no? Si no m'equivoco. 94. A veure, me'ls he apuntat, perquè hi ha Gualda, Moyano, Carles Salvador, Ricard Pujol, a part de Javi Gómez, que de llarga durada, Amelívia, Sander, que és un altre que també ja fa temps. Ostres, és que realment la llista era llarga i no sé si... Anem a escoltar Òscar Cano, el que deia sobre les baixes, perquè, ostres, és que fins i tot això s'ha sobreposat l'equip. Por eso tiene mucho mérito la victoria de hoy, porque se ha ido complicando todo, ¿no? Los últimos días, todo muy complicado. Es decir, esto nos está obligando a hacer de cada día algo heroico, no solo en competición. Siempre estamos luchando, a ver, protegiendo los marcadores, teniendo que ir a por un marcador, las diferencias son mínimas. Y eso también hace cuando la exigencia y estás y juegas al límite, hace que te puedas lesionar, ¿no? Pero por contra, encontramos a un equipo siempre predispuesto al esfuerzo, que repite una y otra vez hasta que encuentra el premio, por lo menos hasta buscarlo, hasta que el árbitro pita, lo estamos buscando y mereciendo, y este es el camino, no hay otro, ¿no? Si por hacer estas cosas con esa intensidad, pues a lo mejor tenemos más lesiones que de las que a priori deberíamos de tener, pues no podemos hacer nada, porque lo que sí tengo claro es que como bajemos un poquito el nivel de autoexigencia, no nos va a dar. Estem a punt d'arribar a la vostra velocitat, però us deixo 30 segons. Esteu d'acord amb aquesta última reflexió? No podem baixar el ritme, i si això ens costa lesions, doncs és el que hi ha? Clar que sí, durant la temporada tens una etapa on hi ha més càrregues de treball, que la gent sofreix més, i arriben aquestes lesions, és normal, però si volem arribar a l'objectiu hem de patir. I la sort que tenim, que l'equip compensat treballa i gairebé no es nota, gairebé. De moment, en aquest partit... Anem prou bé. No, ara, després en parlarem. Toni, estàs d'acord amb el que deia Òscar, que hem de sacrificar, si cal, lesions per mantenir-se on som, en aquest nivell? És el que deia el míster ara, no?, a la roda de premsa, que arriba un moment que les lesions perquè jugues i tots volen jugar. Clar, per això física, doncs, a principi de temporada era dolenta, crec jo, però ara ha millorat molt. És que estem en aquest punt de temporada, que estem en el temps de temporada, que queden 13 partits, que és un objectiu que és vital a salvar-se, jo crec que s'ha d'anar per totes. Doncs vinga, va, mira, ho heu clavat, eh? Us he dit que ho clavaríem, ho clavem. Res, fem una petita pausa per la publicitat i atenció, perquè també farem la prèvia del partit d'aquest diumenge 6 de la tarda, Sestao Ribas Centre d'Esports, i continuarem analitzant també una miqueta aquest partit, aquesta victòria davant el Real Unión. Tornem de seguida, fins ara. Forimte patrocina aquest programa. Forimte patrocina aquest programa. Dos minutets i ja estem de tornada aquí a l'Arlequinat. Avui una setmana més, celebrant una victòria del Centre d'Esports per 1-0, per la mínima, però ja Sergio, Toni, ens val, eh? Tres punts que ens mantenen fora del descens davant el Real Unión. I bé, tot plegat, clar, és que hem de parlar de noms propis, ho tancàvem ara amb el tema baixes, no? Malauradament, la infermeria la tenim bastant plena, hem hagut de convocar jugadors fins i tot del futbol base. De moment no s'ha notat, entre cometes, hem de veure com va la cosa en les pròximes setmanes, però noms propis, Jesús Fernández, per exemple, que venia a jugar, bueno, res, ha arribat fa 3 setmanes, primer partit complet, i en una posició compromesa, i a més li van posar molt difícil amb aquesta doble punta del Real Unión. Com el va veure? Bueno, va tenir una feina complicadíssima, sí que, bueno, pues, debutar pràcticament amb el Sabadell amb un partit així de difícil, pues, bueno, ho passes malament, jo crec que ho va passar malament amb el seu foro intern, no? Però bueno, el va treure
amb una nota bastant, bastant positiva. Jo vaig veure bueno, bastant assentat al camp i bueno, és qüestió d'anar agafant minuts i confiança. Jo feia la reflexió després del partit, Toni, de no va desentonar, no? És un jugador jove, ha jugat poquet amb nosaltres, acaba d'arribar i clar, en aquesta posició potser pateixes, no? Va complir, com deia ara el Sergio, jo crec que amb nota. No? Sí, perquè havia parat Anton Escobar, que és un bon jugador, Alberto Solís, que té 12 gols. Clar, potser Jesús, d'aquests tres noms que comentarem ara, Maestro Calavera, potser va ser el menys destacat entre cometes, però va portar molt en defensa. Jo crec que tenia factor corrector molt bo, que potser s'equivocava un moment puntual, la sortida de pilota, sí. I ho corregia. Sí. Em va agradar molt, la veritat. Crec que Rosendo ha tingut un bon ull de porta aquest noi. I deia Òscar Cano, que va haver, com es diu en castellà, tuvo que bailar con la más fea. Sí. Jesús ha tenido que bailar con la más fea, como se suele decir, ¿no? Es decir, su jugador más rápido, más con una mayor determinación para invadir los espacios a la espalda, pues ha tenido que sujetarlo. No es fácil porque de golpe y porrazo lo pones en el once titular y sobre todo nosotros tratábamos de llegar a su jugador exterior con nuestro exterior y claro, la espalda de Toni eran prácticamente unos contra unos, duelos directos, ¿no? Por lo tanto, bueno, satisfecho de su partido. Satisfet Òscar Cano amb un Jesús Fernández que evidentment va ser un dels protagonistes d'aquest partit i que va comparèixer a la sala de premsa Miguel Quereda després d'aquesta victòria contra el Real Unión parlant d'aquest paper que va haver de complir. Sí, la verdad que ellos jugaban con dos puntas, entonces estábamos muy hombre a hombre, muy expuestos y al final dependía el partido un poco de los duelos y de un error, al final un partido muy, muy cerrado, 0-0, un error y al final el partido iba a dependerse de una jugada o de una acción. Molts duels. Va haver de patir aquest pobre Jesús, que ja el veieu, és un nen, Bé, va complir amb nota Jesús Fernández i no sé si creieu que clar, ara haurà d'agafar almenys en les pròximes setmanes cert protagonisme. Sí, ara li toca agafar el rol de protagonisme. Jo crec que aquest partit li ha servit d'agafar aquesta confiança i d'afrontar el que vingui amb una confiança més forta, més sòlida. Amb confiança en Jesús? Sí, jo crec que sí. A veure, és que si no, de manera forçosa has de confiar en ell. Jo crec que ve de jugar a la segona divisió, per tant, jo crec que té aquesta experiència per ser tan jove, perquè vas en el seu dia, Guillem Molina també venia del València Mestalla, certa desconfiança, i l'hem parlat, dèiem, hòstia, és que em falta un perfil com un Guillem Molina, per exemple, no? Doncs jo trobo que té bon peu i que ens pot aportar molt en defensa. Ara veiem un altre dels protagonistes en aquesta primera fotografia, Sergi Maestre, i afegirem un altre, no? Perquè són dos jugadors que venien sense ritme competitiu, com és el cas també de Jordi Calavera. Sobretot, sense desmereixer, evidentment, Jordi Calavera, que va fer un molt bon partit, però Sergi Maestre, a mi, sincerament, em va sorprendre, no sé què us va semblant aquí, en el mig del camp, que va ser, jo crec, el substitut perfecte d'una mica la feina que feia Carles Salvador d'organitzar el mig del camp, no? Sí, clar, de no jugar res en tota la temporada, a arribar aquí al Sabadell, i em sembla que ja va fer dos minuts abans d'aquest partit, i en aquest partit la titularitat i cobrir amb nota i tenir aquesta presència al mig del camp de fer-se amb l'equip, fer-se amb el joc del Sabadell, que era molt complicat de travessar línies, però al final jo crec que va suplir amb nota la seva participació al partit. Va demostrar l'experiència, Toni, no? Jo crec que és una mica aquesta. Vam veure un Raúl Baena, un perfil similar, no?, al mig del camp, controlant molt bé el joc i la seva zona d'influència. Clar, ho comentàvem, que al mercat d'hivern feia falta un pivot defensiu i aquest pivot, que és Sergi Maestre, t'aporta una calma, un saber estar al camp, que potser a la primera part, moments puntuals de que no sé què fem la pilota, em posava al mig, obria la banda dreta, esquerra, t'aporta aquesta experiència brutal. De fet, fa dos anys va ser capità a l'ascens del Bacete de la segona divisió. Totalment. I Jordi Calavera, que tot i que no va jugar en la seva posició natural, encara seguim amb aquesta... Jo crec que a poc a poc Òscar Cano estarà treballant en el que potser no, potser no canviem el dibuix que estem veient ara amb aquests tres centrals i els carrilers. David Astals tampoc està jugant en el seu lloc. Jordi Calavera va ser, en aquest cas, el central dret o dretà.
com el vau veure? Perquè fins i tot sense jugar en la seva posició natural, aquest sí que no va desentonar, però gens. Sí, potser per això, perquè no va desentonar, perquè no va tenir cap problema, és el que potser notem menys, no? que va estar al camp o la seva aportació, perquè bueno, no vas veure cap mancança, no? I això denota que, bueno, que també està treballant molt bé, que va agafar el rol perfectament i al final fa un conjunt d'equip prou notable i estable. Sí, a mi Calavera també m'agrada molt. Per mi, de fet, és l'MVP del partit, perquè em va sorprendre perquè, clar, l'entrenar amb el Castellón durant un any i poc, fora de nivell competitiu, doncs va portar aquesta seguretat en defensa, perquè pots alliberar per fi el Chino, poquet a poquet ja mirant cap a dalt, que és el que volem tots, que estigui a dalt el Chino, i així va notar amb tres carrilers i tot. Doncs va ser bon fitxatge, jo crec, també. Insistim, remarquem que és molt important i que ens pot aportar també moltíssim. Doncs anem a escoltar el que deia Òscar Cano, perquè clar, tant Sergi Maestre com Jordi Calavera van ser uns altres dels protagonistes, no? quan vam veure tots la línia, si vam dir, ostres, aquí hi ha dos que no són habituals, o que no ho eren fins ara. Anem a veure el que deia, perquè estava encantat Òscar Cano amb el partit d'aquests dos jugadors. Su edad, las lesiones, las circunstancias inoportunas han hecho que podamos contar con ellos y vamos a aprovecharlos, ¿no? Ahora, lo más importante de los dos, derivado de lo que tú hablas, de esa inactividad tan prolongada, es que todos estos estímulos competitivos y de entrenamiento exigente que vayan teniendo, que no haya una lesión, por mínima que sea, que los detenga, ¿no? Eso es lo más importante. Lo más importante es que vayan acumulando y que podamos decir dentro de 4 o 5 semanas que ya son por derecho jugadores que podemos utilizar como utilizamos a cualquiera de sus compañeros, ¿no? Hay que tener mucho cuidado con ellos porque es cierto que Sergi viene sin competir desde creo diciembre de 2022. Es una exageración, no ha tenido muy, muy mala pata con las lesiones, pero ya habéis visto cómo juega el fútbol, cómo para las cosas, cómo es capaz de acertar siempre. Y Calavera, pues en una posición que no es la suya, que es novedosa, de momento pues no tiene esos recorridos, ese punch que ha tenido siempre por fuera, pues bueno, pues lo utilizamos en lo que de momento puede hacer bien, ¿no? Y creo que han hecho los dos, los felicito públicamente porque han hecho un gran partido. Gran partit de dos jugadors que s'estrenaven com a titulars i que van haver de, bé, de jugar un paper molt, molt i molt important. Bé, tot plegat, anem a comentar dades. Dades que han anat publicant, per exemple, Pedro González, l'estadista de la Primera Federació. Curioses, no? 10 punts sumats a partir del minut 77 al centre d'esports. 8 amb Òscar Cano. O sigui que ens agrada apurar, que això ja és habitual. Però anem a veure un tuit, ara no recordo ben bé de qui era el tuit, si me'l pots posar, José Mari, de Solo Fichajes, 1-2-3, que donava una dada, no? El Depor és el millor equip d'Espanya en aquest any 2024, de les 3 primeres categories en 7 victòries i només una derrota, un Depor que, bueno, la dinàmica és de descens, o sigui, jo crec que serà un dels que aconseguirà l'ascens, però si mirem aquesta llista, que atenció, és equips de primera divisió, de segona divisió i dels dos grups de primera federació. El Sabadell és el 6è millor equip d'Espanya en aquest 2024. No sé què us diu aquesta dada, però és brutal. Bueno, aquesta dada es diu que ha canviat la dinàmica totalment, que tenim un equip que és el mateix que teníem abans, ho hem comentat fa una estoneta, que juga un altre futbol diferent, que ha tingut unes aportacions des de la banqueta diferents, compensat en l'equilibri de la plantilla, i aporta aquestes dades que jo no les coneixia, les he vist avui fa una estoneta, i bueno, al·lucino, no? Que crec que, ostres, m'han canviat el Sabadell. Clar, no? És que aquí està Depor, però aquí ja tens Madrid, Barça, clar, són noms importants, no? Castelló, Nàstic i Sabadell. Toni, això diu molt del que ha passat al centre d'esports en les últimes setmanes, no? Sí, diu moltíssim de la feina d'Òscar, d'Elias i Rosende, però també parla molt poc del que teníem abans, que aquest equip està infraentrenat, direcció esportiva que feia coses molt estranyes. Clar, és que veus això i penses, si anem a fer això potser al novembre o octubre, on estem ara mateix? Totalment. Clar, és el tema, el diferent punt de vista, no? Totalment. Doncs bé, dades que ens demostren que el centre d'esports està en una molt bona situació i que jo crec, sincerament, que aquest equip se salva. O sigui, no tinc cap mena de dubte veient la dinàmica i la inèrcia que porta l'equip. És, bé, vaja,
és el que tothom s'imagina. No sé si ara em portaré a la contrària, però és molt difícil imaginar-se que aquest equip ara... Home, encara estem a 3 punts del descens, no és tant. Però anem avançant a poc a poc. Sí, clar, la manera de veure la trajectòria del Sabadell d'aquí a final de temporada és molt, molt diferent al que teníem present fa un parell de mesos abans. I ara mai pensaria jo que el Sabadell tornarà una altra vegada a tindre una dinàmica tan negativa. Perdrem partits, clar, això és futbol, no? Sí, és un normal. Però anirem sumant, estarem lluitant allà i tindrem moltes opcions de salvar-se i d'avançar una miqueta més en la classificació, penso jo, amb aquesta dinàmica que abans veiem amb el tuit. Mm-hmm. Creus, Toni, que avançarem amb la classificació tant com per estar relativament tranquils abans que arribem a aquestes últimes jornades, o això ho patirem fins al final? Jo crec que arribem a un punt de la temporada que no jugarem res, de terra de ningú, perquè aquesta temporada és com una segona B clàssica, no? Que sabies qui pujarà o qui farà playoff, qui salvarà, qui farà playoff i qui descendirà. Jo crec que el Sabadell estarà en mitja taula. Ara bé, pensar en algú més enllà d'una permanència com una Copa del Rei, jo aquí no posaria més objectius, perquè si vam posar objectiu fins i tot de playoff en el seu dia, i vam acabar amb un 2-9. Per tant, jo aniria amb molta calma. Partit a partit. Sergio, tu ja també has pensat... Jo ja he vist tuits, alguns que pensen en la Copa del Rei, aquell típic meme de 58. De la dona, i la dona és segona federació i l'altra dona és a la Copa del Rei. Somiar és gratis. Ja has pensat. Somiar ja és gratis. Ai. Però la realitat és una altra, no? Arribar a final de temporada, quedin 3-4 jornades, 5 jornades, que estem en una zona tranquil·leta, que no patim gaire, i bueno, a planificar la següent temporada amb un marge que no hem tingut, crec, des de fa una pila d'anys, una pila de temporades, no? D'arribar a l'última jornada, sí. Amb el neguit aquest de què fem, i bueno, pues al final necessitem una miqueta de tranquil·litat al club, a tots els nivells ja, eh? Totalment, a tots els nivells. Ja obrirem el meló de... no? D'aquest meló hem d'obrir en algun moment, però bueno... és complicat, i sé que s'està treballant i fem broma, però és molt difícil aconseguir recursos per garantir la supervivència del club, la continuïtat del centre d'esports, com a empresa que és, no ens oblidem, que aquí vivim d'inversors que posen els diners cada any, i si no, no seria possible, perquè estem malauradament encara en una categoria deficitària. Això mateix, el tema del finançament, o els diners que hi havia per les retransmissions, drets de retransmissions no han arribat, unes promeses que no s'han complert. Ja jo des del primer dia, no vull ser tampoc aquí el que tenia la clau de... Però sí que pensava que era una categoria deficitària, amb equips d'uns pressupostos molt, molt baixets, amb equips de pressupostos molt alts. Hi ha una diferència brutal, desplaçaments, al final això ha de repercutir amb el dia a dia dels clubs. Si no tens un recolzament molt, molt bèstia, al final acabes patint. Jo sé que passa aquí al Sabadell i passa a molts clubs que ho passaran malament, i bueno, a veure com acaba. I espera't a veure, perquè l'any que ve a veure quina primera federació ens trobem. Que estem parlant ja de grups estrany... Bueno, de sorteixos... No vull pensar-ho. Bueno, això és la idea que té el nostre estimat Joan Soteres. Estimat. Que està... ja està pensant. Bueno, pot ser interessant. Hem de valorar-ho, hem de veure què té en ment, però no, és que això passa volant, mireu el que ens queda, i diumenge tenim una altra gran oportunitat, i davant un rival que ho està passant molt malament, en descens, 22 punts, per cert, no ho hem dit, però el Sall continua en aquesta 15a posició, seria el primer a salvar-se, això sí, hi ha 28, 3 per sobre del descens, que ja tenim un coixinet, que sembla que no, però és important. Sestao River, centre d'esports, diumenge a les 6 de la tarda, horari fotudet per viatjar, o impossible per la majoria, no sé que algú dilluns no treballi o tingui festa, o s'hagi agafat festa per anar a veure aquest Sestao centre d'esports, però bé, ho deia, amb un Sestao que, clar, ve de perdre 4-0, estem veient el resum d'aquesta jornada contra el Celta Fortuna. No sé què espereu d'aquest partit, però tot i que juguem fora és una gran, gran oportunitat per tornar a sumar 3 punts. S'han de sumar, no serà un partit plàcid, serà un partit complicat, no serà una encerrona,
però ostres, no serà un partit d'allò d'arribar i ficar i moldre, un parell de gols, i sí, no, això mateix. No. No ens enganyem, que això és primera federació i aquí ho veiem molt fàcil perquè mira el Celta el que ha fet, però després has de veure com et planteja el partit al Sestao, que ja coneixem aquests equips del nord. Sí, totalment. Serà un partit rocós, que parlava abans de l'estratègia, serà important, perquè és un camp petit, amb petites dimensions, que ha d'aprofitar la pilota aturada. Escarcar no es quedarà hores, eh? Amb l'estratègia... No, ja, s'ha quedat claríssim ja que es quedarà sí o sí fent treball de camp, que és això, per exemple, o per mostrar un botón que en castellà, el Teruel, que no ho veiem fora de casa, va anar al nou estadi, que era el líder, el Nasti, fins al dissabte a la nit, i va fer un senyor partit defensivament, amb pilota de tot, 0-2. Sí, sí. Per tant, no ens hem de confiar gens. No, gens, i tot i que aquest Sestao, no sé si ho he dit, però penúltim, 22 punts, se l'està jugant perquè ja està a 6. No? Nosaltres ens vèiem a 8, pràcticament ja. Desassociats. Correcte, ja no hi havia res a fer, semblava, però clar, és que aquest Sestao està a 6, segons com pot acabar la jornada 9. Si tot va... Tant de bo sigui així, tant de bo sigui així per la nit, per diumenge. Però 9 punts ja són molts, o sigui, realment és un partit molt important pel Sestao. Queden 13 jornades i ja comencen a sortir les finals, no? Per segons quin equip ja comencen a ser partits que són finals, no? Per enganxar-se, per no desenganxar-se de les posicions que donen una miqueta de vida, doncs al final els partits són supercomplicats, vagis on vagis, la classificació està allà, però de vegades és mentida, no? Perquè... A vegades no diu res, no diu res, totalment. Bueno, a veure què ens trobem i, bueno, jo crec que sí que tenim marge de treure un bon resultat d'allà. Jo penso que sí, que s'han de treure 3 punts. En aquesta línia s'expressava Òscar Cano, no m'escoltava i li van preguntar sobre aquest partit de diumenge. Un altre repte davant un equip, diu, complicadet. Otra batalla que tenemos el próximo fin de semana contra un equipo que hace muy bien las cosas. Carlos Rosende estuvo el fin de semana pasado viéndolo contra el Nastic y el Nastic le empató al final. Es un equipo que juega también con mucho ritmo, que juega muy directo, que se hace grande en su campo, y vamos a encontrar pues otras dificultades distintas a las que hemos encontrado hoy, ¿no? Yo espero que durante la semana tengamos por lo menos la fortuna de que no caiga nadie más, para que no dificulte mucho la alineación y la convocatoria, y iremos a pelear como siempre hacemos, ¿no? Estava pensant en Òscar Cano, que no caigui ningú més, perquè clar, veient la llista de baixes, dius, home, almenys això, després ja anem a competir, però clar, anem a competir allà, perquè és el que deia una mica abans, escoltàvem Òscar Cano, no podem baixar el ritme i hem d'anar a guanyar. Això mateix, hem de continuar la dinàmica, continuar sumant, si no és de 3, que sigui d'1, però jo crec que serà de 3, i si cau algú més, tenim el de la Liga Elite, que ho està abordant, llavors que vagin pujant nanos, que ja van arribar dos convocats de futbol base més. Jo crec que bueno, tenim aquest marge. Ara que s'ha anomenat, anem a veure el resum. Josep Maria, ara canviaré el guió. D'aquest Vic Centre d'Esports Sant Lluís, malauradament aquesta jornada es va saldar amb derrota, 2-1. Bé, partit que es va complicar, tot i que va aconseguir empatar el filial del Centre d'Esports, però bé, al final el Vic va aprofitar el factor casa i es va quedar els 3 punts. No? Segon és aquest filial del Centre d'Esports amb 36 punts, s'allunya una miqueta a l'Europa B, que el tenim com a líder, 5 puntets, però bé, recordem que el segon també aconsegueix l'ascens a Tercera Federació, per tant, ells volen ser campions, però bueno, jo ja signo aquesta segona posició i que tinguem el filial en una molt bona categoria. Aquí veurem el gol amb un punt de sort del filial. Però bé, aquests nois, no?, que també estan gaudint d'oportunitats, tenim grans jugadors tant en el filial com en el... que ja anem a repassar, aprofitem, el juvenil. Malauradament també va perdre 2-3 contra el Platges de Calvià, és 11, està aquí per sobre del descens, i el femení, que ens va donar la bona notícia. Contra el Vic va guanyar 0-2 amb gols d'Anna Sánchez i Nora Ruiz, és 8è aquest femení amb 28 punts a la primera divisió femenina. Aquests jugadors,
hem de tenir un ull posats en ells, no? Clar que sí, clar que sí. És la base, no? La base del primer equip en un futur immediat. Sí que allò del futbol no té memòria i d'aquí un any potser tenim una plantilla totalment diferent, com ja està passant, no? Les últimes temporades, però sí que tenim una base que ja la tenim al primer equip, no hem d'anar molt lluny, no? I jo crec que com Marro aquest any, que clar, de ser, sí, crec que encara és el màxim goleador de la categoria, sí, pues, titular al primer equip del Sabadell, pues, tenim allà gent que treballa, que ho fa molt bé per arribar al primer equip. Bueno, quan aquestes mancances que no vam de tenir de jugadors per lesions, pues, bueno, si fa falta, pues, gent que empenyarà. Ho deia ara el Sergio, Toni, tenim grans exemples. El primer equip ja, Blavis, Marro, fins i tot amb la convocatòria de Nacho. Bueno, és que no hi ha més, o sigui, només s'han de reflectir en el que estan veient el primer equip. Sí, a veure, és important com a futur de club tenir el fill a la tercera federació, perquè estàvem cada any que s'hi piquen a la porta del Girona, el cas de Pau Víctor, Àlex Sala, Biel Ferrés, que no han sortit tan bé, però el primer va sortir molt bé. I que la tercera federació és més competitiva. Si parlem que la Lliga Elite és competitiva, més bèstia encara que la primera federació, amb una classificació per sobre, i veig que la gent de l'Atlètic Lleida, una petita mala ratxa cap a baix, el Vic s'ha portat una altra vegada cap amunt, partit important el dissabte, contra el Can Vidal, si no m'equivoco, a les 4 Olímpia, així que recomano veure el filial, juga molt bé a futbol, està fent una feina brutal al Conrad, de fet, i que té bons jugadors com el Moja, Alberto Salamanca, Nacho... És un escàndol d'equip. Bueno, és un escàndol. Ara estava pensant en el partit de l'anada, que clar, va ser un partit plàcid pel centre d'esports, 3-0 davant el Sestao a la Nova Creu Alta, però ostres, no sé si creieu que el Sestao, aquest Sestao que ara estem veient, jo crec que ha estat, si no el pitjor, dels pitjors equips que han passat per aquí. Sí, jo diria que sí, perquè aquell partit va ser estrany, perquè va ser la primera xiulada que va haver-hi de l'estadi, el primer concert de vent cap a Miquillador, que el primer ultimàtum que hi havia famós. Sí, sí. De fet, aquest partit va ser on van gravar la TV3, el programa aquest de futbol modest, sí. Està molt bé, de fet. I que, a veure, és que aquell equip era molt pobre. El tema és que el Sestao, d'aquests 22 punts que té, 15 són a casa. A casa potser no guanyen, però tampoc perden. És que és un partit complicat i trampa a la vegada, no? I esperem que, tant de bo firmo el mateix resultat, però 0-3 i cap a casa, no? Ostres, però... Si guanyem 0-3, Toni, això ja serien paraules majors, tot i que és el Sestao. Tot i que jo un 0-1 com aquests últims partits te'l firmo, igual i endavant. No et poso l'assignatura, que, vamos, 3 punts i cap endavant. Sergio, com vas veure aquest Sestao? Sí, el que deia, no? que és un partit que va servir de coixí per l'antic entrenador i bueno, va... És una, al final, un escenari totalment diferent, no? Un equip més obert, portaven, no recordo les jornades que portaven, i... Mira qui feia gol, eh? Sí. Mira qui feia gol. El San Fernando, ara mateix. Mm. Sembla mentida. Doncs aquest escenari que tens en aquesta jornada, que l'equip s'obre més, que no deixa més espais, aprofites els espais, no els trobarem a dia d'aquest cap de setmana. Un equip, jo penso, més rocós, més complicat, que no ha de deixar de perdre o de puntuar el seu camp, ens suposarà més difícil que en aquella jornada. És que estic veient, mira, Juanmi Carrión, aquesta jugada, Manel i Cristian, que ja no hi són. No. Bueno, Manel sí, Manel sí, però sí. Clar, no està gaudint del protagonisme que potser podíem esperar d'ell a principi de temporada. Sí, jugadors que estan un al Murcia, el Carrión, popes més residuals, el de Mal de Manel, Cristian Herrera està al San Fernando. Clar, si estem parlant que va ser l'1 d'octubre, si no m'equivoco. Anem allà el 3 de març, són 5 mesos que la vida ha canviat moltíssim. Temps. Pel Sestao no massa, però pel Sabadell queda explicar, no?, que hem patat el programa. Totalment, no? I aquí vam rematar amb un golaç, 3-0. Però bé, aquesta, mira, una altra. Comandante. És que Comandante... Comandante va ser, sí. Recuperar. La primera federació és molt divertida. Molt divertida perquè passen coses com la que ha passat aquest cap de setmana a Sant Luqueño Algeciras, que de cop hi ha un gos a fins del terreny de joc, no?, de la gespa. Bueno, la imatge segurament de la jornada del grup 2, en aquest cas, en aquest partit, com dèiem, entre el Sant Luqueño i l'Algeciras,
clar, això a la segona divisió costa de veure. També pot, pot passar, però clar, això és típic d'aquestes categories. Que et passin aquestes coses i també és divertit. Sí, a veure, la pregunta és amb qui anava el gos, no? Estava allà corrent allà a veure amb qui anava dels dos. De fet, recordo la imatge còmica també que era del gat negre, que va ser sí. A la primera divisió amb el Barça, aquest que va ser, sí, sí, que sí. Va ser molt similar, però mira, al final el gos... Si això ha passat bé, sí, ja, està, ja està perfecte, així que... No, què t'he dit? Vull dir, mica de diversió a vegades no està malament. Sí, amb la imatge de la jornada de Sergio... Sí, va ser divertida, no? Tu vas a dir el carriler, no? El carriler. Té profunditat, eh? Cuidado, hostals, que... Mira, tant que potser a l'estiu sí. Vigila, eh? Carlos, echa-li un ojo. Bueno, amb aquesta imatge no, de la jornada ens quedem, estem arribant a l'últim minut, però no ens acomiadem ara ja, això és una tradició que volia recuperar. Porra, Sestao River Centre d'Esports, diumenge 6 de la tarda. Sergio, què? Va, dispara. 1-3. 1-3? Sí. Això és, sí. És contundent, eh? Rebem un gol per això, bueno. Bueno, no. Contem ja. Porteries a zero, però bueno. Ja està bé. Toni, què jo dius? Jo seré més tranquil, eh? Jo diria 0-1 altra vegada. 0-1, vale. 0-1. Aquesta em serveix 0-1. En els dos casos, 3 puntets, sí. I continuem avançant, que és important. Doncs, Sergio Pellicer, un plaer. Gràcies per venir avui a l'Arlequinat i tant de bo que continuem celebrant moltes victòries al Centre d'Esports. Clar que sí, moltíssimes gràcies per l'invitació. Toni, especialment gràcies per venir avui. Aquí, en qüestió de 24 hores, estem enganxats i t'esperem per l'Arlequinat. Un plaer estar aquí amb vosaltres. Gràcies. I a tots vosaltres, gràcies per acompanyar-nos un dilluns més. Nosaltres ens tornem a veure en una setmaneta, aquí a les 9 de la nit a Televisió Sabadell. Tant de bo per celebrar una nova victòria del Centre d'Esports Sabadell, diumenge 6 de la tarda, en aquest partit davant el Sestao River, lluny de la nova Creu Alta. Ens veiem dilluns que ve, fins llavors, com sempre, cuideu-vos, adeu i molt bona nit. Molt bé. Forimte ha patrocinat aquest programa.